Nepal no és solament un trekking per les valls de l'Himàlaia i creuar els Alts Passos. Al llarg del camí es visiten molts poblets de muntanya, trobes diferents grups ètnics i observes la vida diària de la gent que habita aquestes cordilleres. La principal raó de fer este llibre és la connexió de l'autor amb els Himàlaia i les ètnies que els habiten i introduir Nepal a través dels escrits a les persones que encara no l'han visitat. Hola, molt bona vesprada. Estes frases ens introduixen en relació amb este llibre, On viuen els déus, d'Enric Alcaide. Per què parlem d'este llibre? Doncs bé, no necessitaríem ninguna excusa, però hi ha una raó de ser, i és que l'autor d'este llibre, amant de les muntanyes i d'aquestes noves experiències, d'aquesta connexió a les persones que les habiten, ha estat l'última persona convidada per el Club Alpí Gandia. Ja saben que ens agrada fer-nos ressò d'aquest cicle de conferències que es tracta de visibilitzar, no? de fomentar els valors de la muntanya, que en són molts. L'autor d'este llibre està amb nosaltres, Enric Alcaide, molt bona vesprada. Bona vesprada. Moltes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. I per compartir amb nosaltres que anem a començar ara aquestes experiències en l'Himàlaia, en Nepal i amb tota la gent. I en representació del Club Alpí Gandia, Vicent Cervera. Vicent, molt bona vesprada. Molt bona vesprada. Bueno, Enric, jo suposo que ha sigut un fitxatge de primera fila en aquest cicle de conferències. Suposo que degué ser una meravella poder escoltar-lo, no? Absolutament, perquè pensa que Enric venia a parlar-nos de l'Himàlaia. En l'Himàlaia és on es troben les muntanyes més altes del planeta, les més inaccessibles, i sabien de primera mà que Enric anava d'alguna manera a transportar-nos a poder conèixer un poc més aquell territori, no? aquell espai, no? natural. Ah. I bé, va ser una experiència molt, molt bona. Suposa que és una connexió, Enric, absoluta. Comentàvem, aquest cicle de conferències molt ben encertades, crec, des de la meva ignorància, d'aquests valors de muntanya. I és que ho hem de dir així, majúscules, els valors de la muntanya. Bueno, els Himàlaia són algo més que les muntanyes. No estem parlant, com ha dit Vicent, on estan les muntanyes més altes del món, però on la vida està present fins a més enllà dels 4.000 metres d'altitud. Hi ha on viuen els grups ètnics, i on arriba, on hi ha una cultura de respecte vers la natura que és difícil de trobar en altres contrades. Mm-hmm. Probablement és un dels llocs que, des del punt de vista personal, més gratificant és d'anar. Ah. Com comença la seva relació en tot aquest àmbit? L'amor-relació comença des d'un punt de vista, diríem, sensible i humanitari, perquè uns devastadors terratrèmols assolen Nepal. I jo només que vaig trobar la possibilitat de dir, jo vull que anar a Nepal perquè jo vull que ajudar a este poble i vull que els meus diners estiguen allí. Aleshores jo tenia un contacte que li diuen Ambar Taman, que és el que té l'agència Blossom Expeditions, i després dels terratrèmols i en contra de les advertències del Ministeri d'Assumptes Exteriors, anarem a Mustang. I allí vas començar la meva relació, que em vaig quedar tan impressionat per tot allò que es comencia a escriure, es comencia a prendre fotografia i sobretot voler tornar, no una vegada, més i més. Així és. Clar, de totes les experiències, vostè les dona forma de llibre. Vol compartir-les, no?, amb tota la gent. No és la primera, hi ha Nepal, prop del cel, ja tenim On viuen els déus. El títol és suggerent. Sí. La veritat. Per què se diu així? Per què se diu així? Pues anem a veure. Perquè els Himàlaia són les muntanyes que són adorades per les religions hinduista, budista, von, jainista. Aleshores, tot el camí que tu fas està rodejat d'una arquitectura religiosa simbòlica i adornada per unes banderes que se diuen les banderes d'oració, que representen els colors del budisme i que estan repartint constantment la pau en el món. Aleshores, moltíssimes muntanyes, moltíssimes llacs, són llocs de peregrinatge. I algunes d'elles, com este cas en este llibre, que és
el Ganesh, que es que representa la divinitat hindú, que té forma, el déu té forma de cap d'elefant, és on viuen els déus, perquè allí no se pot pujar, perquè només que viuen els déus. I és així la qüestió. Fantàstic. Vicent, a un tir de pedra, membre del club Alpí Gandia, tu també has tingut les teves experiències en relació amb la muntanya. I jo no sé si en la part de Nepal, per aquesta zona... No, nosaltres... És una assignatura pendent. Sí, és una assignatura pendent que no està molt lluny, perquè nosaltres ja teníem previst anar enguany allí a la zona de l'Himàlaia per qüestions de la pandèmia i no vam poder anar enguany, però bé, està previst per l'any que ve poder anar i clar, aleshores ha vingut de meravella que vinguera Enric, clar, perquè el poder parlar amb ell i que ens conte la seva experiència i que ens facilite, no?, els contactes per a poder anar a l'Himàlaia, pues ha sigut un goig, no?, i ens hem trobat en algo que no esperàvem, no?, a banda de tot el que es va contar, clar. Així és. Clar, però no estem parlant de qualsevol expedició. Evidentment, qualsevol ascensió requereix la seva preparació, el seu terreny, estudiar, no?, estudi de camp, evidentment, establir una ruta. Clar, estem parlant de l'Himàlaia, que no és qualsevol cosa. La preparació prèvia ha de ser... Anem a veure. Per anar a l'Himàlaia fa falta només tindre una preparació física normal i el convenciment de que ho pots fer. Només necessites aquests dos requisits. Jo he caminat en una persona de 78 anys i els Himàlaia tenen algo màgic que fa que tu puguis aconseguir-ho. No estem parlant de coses que siguin impossibles. O sigui, qualsevol persona dels que estan escoltant-nos, veient-nos, podria plantejar-se... Moltíssimes persones ens farien... ho podríem fer, només que s'ho plantegin. Jo no sé, vostè, al llarg de la seva vida, quan es fa aquest primer contacte en el que comentava abans? Jo, farà, més o menys? Jo començo en el 2016 perquè el terratrèmol és el 2015. Mm. Clar, durant aquests últims 6 anys, fent Torredó, haurà passat més temps allí que ací o a part... Bueno, anem a veure, jo treballo, però jo tots els anys, jo es comenci per 3 setmanes i l'any passat estigui 6. És a dir, jo vaig en augment, no m'ho puc, només resta, me suma. Està enganxat i va, necessita cada vegada més dosi. Sí, no, bueno, i a més, perquè jo estic més obert a conèixer més coses de Nepal, perquè en Nepal habiten més de 100 ètnies diferents i se parlen més de 126 llengües. I la riquesa religiosa és única perquè, a més, és un dels llocs del planeta on se respeta el medi ambient, les creences i les ètnies. És un dels països del món on la pau és important. Estem parlant d'un llibre de viatges, d'experiències, d'anècdotes. És molt més que un llibre de viatges, evidentment, però la imatge, ja començant per la portada i la contraportada, que és una imatge única, la imatge té una part important en este llibre, no, Enric? Pues mira, nosaltres en este projecte, quan jo decidís fer el llibre, primer de tot perquè jo necessito contar això i en certa manera per alliberar-me d'unes experiències úniques, però darrere d'això jo sóc un membre d'una organització que es diu Blossom Charity, que se dedica a ajudar o a portar a un poble remot del Himàlaia material escolar i sanitari, on viuen uns xiquets que alguns moren perquè medicines que serien de molt fàcil accés no estan disponibles, i on no van a l'escola perquè han de treballar en el camp perquè els seus pares no tenen diners. I llavors en aquest projecte jo em vaig plantejar, a banda de dir, per cada llibre que se ven aporta 10 euros a este Blossom Charity, i en la pròxima vegada pues, se farà un altre lliurament de material a este poble que amb l'ajuda d'Àmbar, de Blossom Expeditions, que és això, portem este projecte que és més que algo, perquè comprenem que és necessari fer algo humà.
Clar, Vicent, en aquesta qüestió és una experiència més que completa, perquè no és la primera vegada que escoltem, no és una cosa habitual, evidentment, però que gent que és amant del que són els espais de muntanya, perquè són llocs inaccessibles, aprofiten la seva passió, la seva preparació, la seva voluntat per accedir a aquests llocs i portar material com pugui ser. També hi ha alguns casos que accedeixen material escolar, altres fent pues, un centre escolar, que són llocs inaccessibles. És una barreja sí. que omplirà molt com a persona. Clar, és que hi ha que pensar, com bé ha dit Enric abans, el muntanyisme, cadascú el vivim d'una manera diferent, no? Sí. Jo pense, la línia que portem, i almenys és la que intentem treballar també des del Club Alpí de Gandia, és que hem de passar un poc el que és l'àmbit esportiu, que és molt important, avui en dia és molt important l'esport, perquè sí. ja tant físicament com per a la salut, inclús, no sé, mentalment, no? És molt important l'esport, però una volta passes en l'àmbit esportiu, ve una sèrie de vessants en el muntanyisme, com és la cultura, com és els sentiments que desperten els espais naturals. Totes aquestes coses fan que els muntanyers moltes voltes ens involucrem en coses com és, per exemple, el que ha dit Enric, no? L'ajuda, en aquest cas, en l'Himàlaia, l'ajuda pues, escolar, que saps que n'hi ha zones molt precàries, sí. o plasmar aquests sentiments en un llibre, no? Que és el que ha fet Enric. Crec que el muntanyisme d'alguna manera també te desperta una sèrie d'emocions i de sentiments que fan que tu passis aquest àmbit que he dit, esportiu, i te'n vagis a uns altres vessants, no? Mm. I bé, al final acabes d'alguna manera també enriquint de tu mateix, no? Personalment. Clar, així és. Estem ja a la recta final d'aquesta xerraeta. Blossom Charity Project, anem a recordar-ho, que part de la recaptació de la venda d'aquest llibre anirà destinada a aquest projecte solidari. Estem parlant de quasi 300 pàgines que estic fullejant. La veritat és que les imatges, molt ben acompanyades de text, però són fantàstiques les fotografies. Són fotografies seues, d'amics, amistats? Tot el projecte està fet per mi. És a dir, jo sóc, gràcies al Himàlaia, he après a fotografiar, estic una miqueta, he inclús a escriure. El llibre conté prop de 180 fotografies, i tot el text és elaborat per mi, en el qual jo conte tot. Entonces, no és un diari, és més que un diari, perquè se parla de les ètnies, dels portadors, de l'arquitectura, de la religió, del menjar, dels costums, dels matrimonis, de les relacions socials, un ventall de que dona una informació que normalment les guies són massa tècniques i poc humanes. Estic veient que està un poc, quant a l'estructura, cronològicament, no? És un diari, és un diari, però n'hi ha dades geogràfiques necessàries, però no és un llibre de geografia. N'hi ha dades botàniques, però no és un llibre de botànica. I és un llibre un poc del dia a dia de tot allò que m'arriba a mi i que jo descobreix i que em porta més enllà dels peus, no? I sobretot conté molt les emocions que me dona a mi el caminar, perquè és, per mi és molt gratificant. Moltes satisfaccions. Bueno, veiem així que tot arranca un dia com el 14 de novembre del 2019, de Vinalesa a Istanbul, i ja finalitza 14-15 de desembre del 2019 de Katmandú a Istanbul. Però enmig que hi ha, pues en este llibre, està tot, en lletra i en imatge. Abans d'acomiadar, Vicent, comentava, membre del Club Alpí Gandia, però el que és el col·lectiu A un tir de pedra, que també teniu, esteu preparant un treball editorial, no? Que el teniu entre mans. Sí, correcte, ara mateix està en el forn, no? En sí. el col·lectiu A un tir de pedra no parem mai i sentíem una miqueta en dubte amb la gent i d'alguna manera este pròxim projecte que eixirà en breu, perquè estem ja, com vos dic, està al forn, està ja sí. a punt de caramel, no? Bé, és una actualització
del primer llibre, el de l'inventari de camins i senders de muntanya de la Safor, una mica més, més complet, perquè ja agafem un poc també el model del segon llibre, el del Mondúber a un tir de pedra, i bé, la veritat és que ens està agradant molt el resultat i esperem presentar-lo pronte, no? Volíem presentar-lo dins del cicle de xerrades del club, però bé, no ha pogut ser i a veure si pròximament pues el presentem, no? I se la llum. Les coses s'han de fer ben fetes, sense pressa, perquè isquen bé i que la gent es fote. Quan és que assisteu nosaltres per a contar-ho, sí. Això feu, bueno, moltes gràcies, perquè vosaltres sempre es recolzeu en tot, tant en el col·lectiu d'Un Tir de Pedra com en el Club Alpí. Així la veritat és que estem molt agraïts d'estar així. Es agrada aquesta frase tan nostra, Un Tir de Pedra, començant per ahir. Segon, allò dels valors de la muntanya, sí, demostrant en aquestes xerradetes del cicle, exacte, que hi ha molt més enllà, molt més que enllà. És una simple passejada per la muntanya, exacte, o allò de a veure qui arriba primer, hi ha molt més. Són experiències, exacte, i això hi ha que disfrutar-ho, i tot això podem queda demostrat en aquest llibre on viuen els déus, que a més podem fer aquesta aportació solidària per ajudar a aquestes persones allí en l'Himàlaia, a la zona del Nepal, que necessiten de l'ajuda nostra. Moltíssimes gràcies, ha estat un plaer, Enric. Ja vam parlar en ràdio, teníem pendent aquesta xerraeta així entre la Safor, i no res, que la gent es prenga nota d'on viuen els déus. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Vicent. Parlem. Gràcies. Ja han vist On viuen els déus, d'Enric Alcaide. Poden agafar-lo, disfrutar, perquè són quasi 300 pàgines de vivències, experiències, al 100%, amb aquests espais tan únics i fantàstics. Alberto García, un jove que li agradava la guitarra, vas començar la formació i demà mateixa ja fa el seu primer concert per a posar la guinda, el colofó, a la seva formació. Nosaltres hem volgut parlar amb ell. Con Garbo y Salero es la peça que acaben de escoltar del compositor y guitarrista Sabicas. Ya veo, ens acompaña el guitarrista Alberto García, que demà oferís un recital de guitarra. Alberto, muy buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. Bueno, mañana ya lo tienes todo preparado, supongo, para ese concierto recital de guitarra en la Casa de Cultura de Gandía, mañana a las 20 horas, a las 8 de la tarde. Entrada libre, es importante. Este recital, ¿cuál es la razón de ser? Porque es un poco la guinda, ¿no?, para tu formación, una línea formativa concreta. Exactamente. Yo este año voy a acabar la carrera de interpretación en el Conservatorio Superior de Castellón y, pues, para finiquitar esta carrera tenemos que ofrecer un concierto organizado por nosotros que se puede hacer allí en el conservatorio, pero bueno, yo quería trasladarlo un poco aquí a mi tierra, que es donde pues está mi gente, puede venir a verme y pues hacerla así un poquito más a lo grande. Pues animamos a la gente que vaya mañana a las 8 a la Casa de Cultura, entrada libre, para disfrutar. Hemos oído, ¿no?, cómo suena la guitarra en tus manos. Luego vamos a tener una segunda interpretación. Tú a los 9 años descubres el mundo de la música. Tú naces en 1996 y lo descubres a los 9 de la mano de tu abuelo materno tocando el laúd. Ese fue el momento de inflexión que ya, pues este chico va hacia la música. Exactamente, estuve veraneando en Toledo, que es de donde eran ellos,
y básicamente mi abuelo me enseñó a tocar el laúd. Cuando vine aquí después del verano, todos sorprendidos, intentamos buscar un profesor de laúd, pero ya era un instrumento un poquito más antiguo, y pues acabé la guitarra. Y pues mira, a partir de ahí, escalón a escalón, hasta donde estoy hoy. Tú has ido formándote y has ido allí donde haya sido necesario para ir subiendo escalones para formarte, ¿no? Como guitarrista. Y has dicho que ahora este recital de mañana a las 8 en la Casa de Cultura, entrada libre, es el colofón de ese curso de interpretación, pero que lo estás compaginando con otro curso de pedagogía musical, que ese aún te queda un año, ¿no? Exactamente. Dentro de lo que son las carreras, o vamos a decir las especialidades musicales, hay muchas diferentes. Puedes estudiar dirección de orquesta, composición, pedagogía, interpretación, un poquito. Cada músico, dependiendo lo que quiera dedicarse o lo que mejor se le da, pues decide por una rama u otra. Yo en este caso siempre me ha gustado mucho la pedagogía, he querido también tirar por ahí, pero por supuesto nunca hay que olvidar el tocar, que es lo importante también. Entonces quiero compaginar ambas cosas, que creo que me van a ser muy nutritivas a lo largo de mi carrera. Y en ese curso de interpretación, que es donde se engloba este recital de mañana, claro, hay que salir y dar la cara, es enfrentarse, entre comillas, a un público. ¿Tú ya tienes experiencia en eso de enfrentarse a un público? Sí, yo creo que, bueno, al final si eres músico, lo más bonito de todo es compartir tu música, ¿no? Ya pasamos suficientes horas encerrados en la habitación tocando como para que quede solo para nosotros, ¿no? Entonces, lo más bonito es enfrentarte al público, demostrar pues lo que has podido hacer, lo que haces cada día, y sobre todo eso. Ahora actualmente, además, tengo suerte de poder estar haciendo diferentes conciertos o bolos. Uno último de ellos, además, extraño para la guitarra, con la banda profesional, la Sinfónica de Llevant. Y bueno, pues el mundo ahora de la música y de la guitarra se está moviendo mucho. Eso te voy a decir, la guitarra se la está poniendo en valor, está ocupando el sitio que se le merece dentro del mundo de la música. Aquí también tenemos en Gandía un festival con el nombre de Pancha Verda, que conocemos. ¿Crees que la música de guitarra está ocupando su sitio, se le reconoce? Claro, esto es un poquito como todo. Aquí yo vengo a ofrecer, pues, mi especialidad dentro de la guitarra, por ejemplo, que es la música clásica y un poquito la música flamenca también, ¿no? Lo que es la música tradicional de la guitarra española. Yo creo que sí, cada vez un poquito más la gente está poniendo en valor lo que es la guitarra, el instrumento y la música. Pero bueno, siempre queda un poquito de trabajo de todos para seguir poniéndola al final en el alza donde se merece. Has dicho antes que ya pasamos demasiadas horas encerrados en una habitación, y es que esto es ensayar, ensayar y ensayar. Estamos hablando de vocación, estamos hablando de pasión, hay muchas horas detrás de ensayo para ir perfeccionando, ¿no? Claro, el instrumento no deja de ser un trabajo manual, digámoslo. Entonces, claro, la cosa no sale por magia, sale por repetición, por estudio, por juntarte con uno, comparar, ver, mirar. Sería muy interesante, pues ahora que hacen el Festival de Gandía, poder asomarme por allí, ver cómo lo hacen otras personas, compartir experiencias, y aparte de ensayar, por ejemplo, pues sí que está muy bien ir viendo además cómo lo hacen. Vamos a hablar de ese repertorio que está previsto para mañana. Hay una primera parte que es un repertorio clásico, una segunda parte que es repertorio ya de estilo flamenco, donde se engloba la pieza que hemos escuchado al arrancar esta charla, el Con Garbo y Salero de Sabicas. Vamos a hablar de ese repertorio. Empezamos por Sabicas, por ejemplo. Tenía que estar, ¿no?, en tu repertorio. ¿Has elegido tú ese repertorio? Sí, yo he elegido obra y pieza a pieza de todo lo que quiero hacer. Sabicas, por ejemplo, para mí es uno de los flamencos más interesantes y que más a gusto me siento tocando. Además, pues es un poco antecedente de Paco de Lucía, que obviamente también va a estar en este recital. Y bueno, yo como guitarrista, pues quiero vender un producto más comercial, que nos guste a todo el mundo. Yo no me quiero encasillar, soy un guitarrista clásico, soy un guitarrista flamenco. No, yo soy capaz de, pues, poder tocar los estilos, las diferentes épocas, sea el estilo que sea, pero que sean canciones bonitas y que nos gusten a todos, porque al final un concierto se va a escuchar y a disfrutar.
Así es. Por ejemplo, háblanos, tengo aquí el programa de mano, el repertorio clásico, que es la primera parte. No sé, coméntanos algunos, si quieres, de los guitarristas, compositores que van a estar o piezas que van a estar en ese recital de mañana. Pues mira, primero me gustaría hablar, obviamente, alguien que no puede fallar en este repertorio es Francisco Tárrega, porque además es uno de los mejores guitarristas y compositores que tenemos, además de la tierra de Villarreal, muy cerquita de donde estoy estudiando. También Fernando Sor, un clasicismo español muy bonito. Y también, bueno, he puesto obras más contemporáneas de compositores que actualmente todavía están vivos, muy bonitas. Y también he querido, pues, poner una recopilación de valses, que también son muy bonitas, y aunque no sean del mismo compositor, podemos hacer una pequeña suite de valses. Ajá. Luego ya la segunda parte, ese repertorio flamenco, que vas a abrirlo con Malagueña, y ahí va a seguir todo también un repertorio referente para ti. Exactamente, justo la Malagueña que comentabas fue una de las piezas clave que empezó a hacerle famoso a Paco de Lucía, por ejemplo. Entonces, yo ahí como guiño, pues siempre me gusta meterla como primera obra característica de este repertorio. Por lo demás, pues también en esta parte del flamenco toco con Álvaro Rengo, que es mi guitarrista acompañante y un grandísimo músico de aquí de Gandía, también de la tierra, que es donde vamos a hacer pues estas diferentes obras de Entre dos aguas, Agua marina y todo esto, que además algunas de ellas son arreglos hechos por nosotros. O sea, acabas de nombrar a Álvaro Rengo, con él vas a interpretar, tú lo has dicho, Entre dos aguas, Agua marina, Moliendo café. Álvaro Rengo aún sigue formándose, pero él, el año, esa experiencia que vas a tener tú mañana en ese recital, esa experiencia él la pasó ya el año pasado, ¿no? Exactamente, él hizo su pequeño recital allí en Castellón, en el auditorio que nos proporciona el conservatorio. Y bueno, siempre hemos estado muy unidos a raíz de la carrera y de ser aquí juntos, y a mí obviamente me gustaría hacerle partícipe de esto también. Bueno, hemos comentado antes que tú descubriste el mundo de la música con esos 9 años con el laúd, por culpa o gracias a tu abuelo, pero ya en la familia el tema de los músicos no hay antecedentes. Músicos no hay en mi familia, nada, nada, nada. Fue mi abuelo, que él nunca se formó, nunca tuvo unos estudios musicales, sino a él pues le dieron el laúd, y a base de oído, de escuchar las canciones que tocaba en la banda, en el pueblo, donde sea, él luego las traspasaba a los trastes del laúd, y así fue como él aprendió, por oído totalmente, y como él me enseñó a mí también. Yo supongo que, ¿por qué edad tienes ahora? 25 años. Te queda mucho por aprender y por seguir perfeccionando y seguir aprendiendo, ¿no? Por supuesto, para mí el fin de los estudios es el principio de seguir aprendiendo aún más, de experimentar y de hacer mil cosas. Quiero decir, este es el final de un papel, pero el principio de todo. Eso es. Has escrito solo la primera página de un libro, ¿no? Exactamente. Bueno, y a todo eso también, mañana va a ser esa experiencia de frente a un público, que ya has dicho que tienes, no es la primera experiencia que tienes, ¿no? De hecho, tú, para ir cogiendo bagaje sobre el escenario, tú ya has participado en algún que otro festival. Sí, yo siempre desde pequeño, la verdad es que mis padres me han apoyado mucho y me han animado a presentarme a festivales, a cursos, incluso concursos. Y siempre ha sido algo que me ha gustado mucho, destacar por ejemplo el Festival de Petrer, que allí tiene un festival muy muy grande, y desde que éramos pequeños nos han acogido a todos súper bien, igual que a otros pequeños festivales que se han hecho por la zona de Castellón, en Benlloc, haciéndole honor al guitarrista de allí, o incluso en Bechí. Muchos tipos de festivales enseguida han querido apoyar a los jóvenes intérpretes. Ya tienes kilometraje en ese sentido. Pues vamos a poner ya el punto final, animamos, recordemos, mañana jueves a las 8 de la tarde en la Casa de Cultura de Gandía, recital de Alberto García Toledo, el chique está con nosotros, a ese repertorio de clásica y también flamenco. Así es que mes que interesante. En lugar de acabar hablando, vamos a acabar con el sonido de la guitarra. Has traído un segundo extracto de una segunda pieza para cerrar el programa. ¿Qué pieza es la que pues vamos a escuchar ahora? Ahora vamos a tocar un poquito de clásico, una obra
relajada, muy bonita, moderna, que va a ser el último café juntos. Que esa va a estar, esa va a estar mañana en el concierto. La primera. La primera. Pues Alberto, muchísimas gracias por compartirlo con nosotros, tu pasión, y muchísima suerte mañana en ese recital de guitarra en la Casa de Cultura a las 8. Gracias. Muchas gracias a todos, nos vemos mañana. Pues nosaltres posem el punti final amb l'últim cafè juntos, que és una de les peces clàssiques que sonarà demà en el concert, que sona la guitarra.